Com cada any per Sant Joan, la flama del Canigó tornarà a tot el territori de Catalunya per encendre les fogueres i mantenir la tradició d'una festa tan nostrada. Com és habitual, els actes començaran al Coll d'Ares, punt proper al Canigó, i des d'on les diferents llengües de la flama s'escampen per tot el territori de Catalunya, des del Ripollès i fins a les Terres de l'Ebre. Per nosaltres, doncs, com a Consell Comarcal, ens toca col·laborar amb aquesta tradició, amb aquest símbol d'unitat dels Països Catalans, i cal destacar que la flama del Canigó, aquí a la comarca concretament, després els companys d'Òmnium Ripollès ja detallaran i els altres companys dels altres comarques, però aquí concretament a Osona arriba a 42 nuclis de població. Això vol dir l'entitat municipal descentralitzada que tenim, però també vol dir que separem Vilaseca, Borgonyà i Sant Vicenç, per exemple. En total arriba a 42 i per tant estem molt a prop d'arribar al 100% de nuclis de població de la comarca i esperem que en els propers anys ho puguem assolir, que és un dels objectius que també s'ha marcat Tradicat. Aquest any la flama del Canigó arribarà a Moià a les 7 del vespre i des d'allà repartirà per tot el Moianès, passant per Castellterçol, Collsuspina, Calders, Castellcir, Oló, l'Estany, Granera, Monistrol i Sant Quirze. A Osona Sud baixarà directament des de Vic cap a Taradell i Centelles. A Taradell hi arribarà a les 7 i després anirà cap a Santa Eugènia, Espinelves, Viladrau, Vilalleons, Sant Julià, Fuguerolas i Call d'Atenes. La branca que baixarà cap a Centelles ho farà a Balenyà, Tona, Ceba, Muntanyola, Aiguafreda i Sant Martí. La ruta que ha de portar la flama a Vic passarà abans per Orís, Masies i Sant Hipòlit de Voltregà i Gurb. Enguany la flama del Canigó arribarà a la plaça Major de Vic a 11:15. Un cop a la plaça hi haurà un parlament de l'Andreu Coll, de Tradicat, de la Carme Comas, d'Òmnium i de la Daniela Grau, que farà la lectura del manifest de la Diada Nacional dels Països Catalans que enguany ella mateixa ha escrit. Llavors s'encendrà una fogata, una xera, un foc petit, per dir-ho d'una altra manera, diguem, i no hi haurà cap tipus de refrigeri. O sigui, és una flama, en aquest cas, en petit format, pel que us dèiem que la Covid ens condiciona. L'homenatjada d'aquest any és Daniela Grau i Humbert, filla del nord català Gilbert Grau, que va ser un dels primers a portar la flama del Canigó al Coll d'Ares. Durant molts anys, Daniela Grau va ser l'encarregada de portar la flama del Canigó a Girona perquè fos repartida per tota la província. Des de la comarca d'Osona, des de Tradicat en aquest moment concret, vàrem demanar si aquest any es pogués dedicar a la Daniela Grau. Quan es va posar votacions, hi va haver-hi un petit empat amb el Lluís Puig, tot s'ha de dir, i després hi va haver un vot que va decidir a favor de la Daniela. Per tant, aquest any la Daniela Grau, que és una persona molt vinculada als focs des de sempre, ja des de l'època del seu pare de tota la vida, una patriota autèntica, és una mestra, per tant és una persona que està molt vinculada amb el tema de la llengua catalana i amb el tema dels focs, va ser l'escollida per fer el missatge a nivell nacional. Com cada any, Tradicat és l'entitat encarregada de fer tornar la flama del Canigó a Catalunya i encendre tots els focs de Sant Joan.